Ens acompanya el president de Sant Cugat Empresarial, Eduard Torres. És un plaer donar-vos la benvinguda a un espai que hem consolidat com un punt de trobada. Som una entitat bàsicament lobbista. Ajudem a que passin coses. Què representa pel món en general la victòria de Trump? Crec que és impossible saber què és capaç de fer Trump en 4 anys. El tema del comerç global canviarà, no acabarà implementant tota la seva agenda, però sí que utilitzarà la seva agenda per negociar, perquè és un negociador. Si al costat d'aquest negociador li poses un de les persones al món que sap executar millor, tens una combinació perfecta a l'hora de dur a terme projectes que ens costa ara avui imaginar. El imperio europeo se está extinguiendo como imperio. El mundo se está fragmentando en 2 grandes bloques. Veus Àsia que va a una velocitat que vola, Estats Units que corre i Europa taca-taca. Yo lo de Donald Trump lo veo como la gran oportunidad para Europa si somos capaces de tomar las decisiones que yo creo que hay que tomar. Però nosaltres sí que sopem. Moltíssimes gràcies. I li vull donar les gràcies al Maurici, al Marcos, a la Carme i al Joan Carles. Moltes gràcies.